Som al Saló de Sessions de l'Ajuntament de Vilafranca. Aquí, a les seves parets, hi ha penjats els quadres de diferents personatges il·lustres de la vila. Nosaltres, avui, ens centrarem en un d'ells. És Josep Estalella i Graells. A molts us sonarà el nom de l'escola que hi ha al centre de Vilafranca, però, darrere d'aquest nom, hi ha la història d'una persona que va destacar en el món de la ciència i la investigació i que també va ser una figura insígnia de la pedagogia del nostre país, de Catalunya. Josep Estalella i Graells va néixer l'1 de juny de 1879 aquí, al número 17 del carrer dels Ferrers. Tot i que va passar gran part de la seva vida fora de la vila, sempre va portar el nom del Penedès i de Vilafranca amb orgull arreu on va anar, intervenint en molts aspectes de la seva vida cultural, com veurem més endavant. Amb 19 anys ja es va llicenciar en Ciències Fisicoquímiques per la Universitat de Barcelona i amb 22 va obtenir el títol de doctor. Es va doctorar amb un treball que va representar una novetat a principis del segle XX i el va convertir en només 22 anys en un dels pioners en la investigació dels raigs X. L'any 1905 es va presentar a la càtedra de Física i Química i va obtenir el número 1. Això va fer que pogués escollir entre diverses places i va triar la ciutat de Girona. Es va casar amb Joana Aixalà, també filla de Vilafranca, i va tenir 3 fills, la Maria, el Tomàs i la Carme. A Girona va alternar la docència amb la col·laboració a la vida industrial i, entre altres projectes, va dirigir la construcció de la central elèctrica del Pasteral. Així va aconseguir fer realitat el seu somni de fer d'enginyer industrial. Estalella va destacar com un gran investigador en el camp de la ciència. Ja des de ben jove va escriure desenes d'articles, va pronunciar moltes conferències, va traduir llibres d'autors internacionals de física i també va escriure uns quants llibres. El més famós és aquest, Ciencia Recreativa. El títol, en concret, és Ciencia Recreativa, Enigmas y Problemas, Observaciones y Experiencias, Trabajos de Utilidad y Paciencia. En aquest llibre explica jocs i experiments molt senzills i que tenen com a finalitat donar a conèixer les bases científiques del conjunt de coses que ens envolten. Són experiments i jocs que podeu fer a casa o, per exemple, en un lloc com el que estem, en un bar. Aquest és un d'ells. Com intercanviaríeu aquests dos líquids, aigua i vi, sense utilitzar cap més recipient? Doncs molt fàcil, connecteu els dos gots un damunt de l'altre, separats només per una targeta. Molt important, l'aigua a dalt de tot. I per qüestió de densitats, veureu com automàticament i ells sols s'intercanvia un líquid amb l'altre. Al final, com veieu, com que l'aigua és més densa que el vi, acaba substituint un líquid per l'altre, un principi elemental de la física, però que, vist d'aquesta forma, amb un joc, encara resulta més entenedor. I és que Estalella sovint deia que aprendre costa, però feliç aquell que pot anar aprenent durant tota la vida i, a més, prendre-s'ho com un joc. Imagineu-vos la importància que va tenir aquest llibre, que el primer el va escriure el 1918 i des de llavors s'ha reeditat ja 8 vegades. L'última, la del 2008, però que ja està exhaurida. Va ser una edició que, a més, va sortir acompanyada d'aquest altre llibre en què professors de la Universitat de Girona comenten i posen al dia els més de 1.000 experiments que va escriure en el seu moment el doctor Estalella. A Girona, aquesta faceta d'investigació científica la va compaginar amb la pedagogia, fent de mestre de Física i Química aquí, a l'Institut Vell, on ara hi ha el Museu d'Història de la ciutat. Ell, però, no estava d'acord amb el sistema d'ensenyament tradicional del batxillerat de principis del segle XX. En Josep Estalella de seguida es va revelar com un mestre singular, amb una forma de fer pròpia i que alhora captivava els alumnes. Com ho feia? Doncs bàsicament de dues maneres, fent les classes més participatives i basant-se en l'ensenyament pràctic, sense que el mestre fos el protagonista, sinó que fos per als nois i noies. A la vegada, no es limitava a tancar-se a les 4 parets de l'aula, sinó que sempre que podia sortir a l'exterior, perquè els nois i noies aprenguessin tocant, veient i experimentant. Per exemple, al doctor Estalella li encantava sortir al camp. Aquí els ensenyava botànica, geologia o biologia.
També els feia portar estris de casa per fer experiments. Per exemple, per explicar la teoria de la força centrípeta, feia servir una baldufa. Per la teoria del xoc, usava una pilota. I per explicar geografia, feia servir els segells de l'època. Sempre els deia que els grans científics havien fet grans coses servint-se de pocs mitjans, amb estris gairebé casolans. Imagineu-vos, tenia els alumnes entusiasmats. L'any 1919, Estalella va rebre un encàrrec molt important. La seva fama va fer que el cridessin des de Madrid per treballar a l'Instituto Escuela de la Institución Libre de Enseñanza. D'aquesta forma va veure com tots aquests mètodes d'ensenyament que havia assajat a Girona ara els podia portar a Madrid com a sistema d'ensenyament oficial. A Madrid hi va estar uns quants anys de professor i també uns mesos de director, però la família i la seva terra el reclamaven. I és que aquí a Vilafranca hi vivien els seus 3 fills, per això va tornar. Llavors feia de professor a l'Institut de Tarragona i anava i venia cada dia en tren. I és en aquesta època, als anys 20, quan va participar més activament en la vida de Vilafranca. Va treballar moltes hores durant els caps de setmana al laboratori de l'estació enològica, on li guardaven per a ell els problemes de difícil anàlisi. Va ser també director de l'Oficina Química, fundada l'any 27 per Antoni Mestre Gener. Als anys 20, a Vilafranca es va desenvolupar una activitat cultural remarcable. Es promovien centres de cultura i també s'organitzaven exposicions, ja pensant en la creació del futur museu que tots tant desitjaven. Estalella en va ser un dels impulsors i també va formar part del primer patronat del museu. L'estiu del 26 es va celebrar la primera exposició d'art del Penedès. L'acte inaugural es va celebrar aquí, on avui hi ha l'Escola Sant Ramon, un acte inaugural que va anar a càrrec del doctor Estalella, amb una conferència que encara es recorda ara. En ella va posar els fonaments del que seria un avantprojecte d'Institut d'Estudis Penedesencs. Es va adreçar sobretot als joves i els va explicar les diferents formes, àmbits o temes des dels que es pot estudiar al territori penedesenc. Estalella també va intervenir en l'aspecte més popular i genuí de la cultura vilafranquina, escrivint els rodolins de l'auca de les coques de Vilafranca o els de l'auca de la Festa Major amb dibuixos de Pau Boada. Interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. L'any 32, però, marca un abans i un després a la vida del doctor Estalella. Feia un any que s'havia instaurat la Generalitat Republicana, presidida per Francesc Macià. El poble de Catalunya havia recuperat el seu autogovern i una de les coses que tenia molt clares era que la cultura i l'ensenyament havien de ser fonamentals pel país. Volien un nou model educatiu amb nous mètodes d'ensenyament i per això van crear un centre que havia de ser el model a seguir. Es tracta de l'Institut Escola. Tothom va estar d'acord que qui havia d'estar al capdavant d'aquesta renovació pedagògica a Catalunya havia de ser Josep Estalella i per això en va ser nomenat director. La seu va ser l'antic Palau del Governador, just davant del Parlament de Catalunya, i on avui dia hi ha l'Institut Verdaguer. L'Institut Escola va ser un centre d'ensenyament revolucionari per diversos motius. Hi havia coeducació de nois i noies a l'aula, un fet molt estrany en aquella època. A més, el català era la llengua vehicular. No hi havia exàmens ni llibres de text ni els alumnes s'aprenien les lliçons de memòria. Ells anaven apuntant en una llibreta tot el que anaven aprenent i de tant en tant els professors, junt amb el doctor Estalella, es reunien i feien una valoració de l'evolució de cada alumne. Tenien molta importància els tallers de
fusta, de ceràmica o de pintura. A la vegada també eren essencials la música, el teatre, els jocs o els esports. També el contacte amb l'entorn. Bona part de les lliçons es feien fora les aules. Les excursions, com aquest viatge a Mallorca, eren habituals i servien per aprendre de tot: geografia, història, llengua i un llarg etcètera. Estudiaven en pupitres com aquest, i aquí tenim precisament un dels llibres que havia fet els alumnes, el llibre de les flors. Realment és un llibre preciós i es veu ben bé tota la feina que duien a terme. Per cert, el doctor Estalella no va oblidar mai la seva Vilafranca ni el seu Penedès. Diuen els seus alumnes que en un dels calaixos del seu despatx tenia guardada una capsa de catànies. Estalella considerava que la millor forma d'aprendre o de despertar l'afany de saber dels nois i noies era que se sentissin com si estiguessin a casa seva. Aquest ambient es va aconseguir sobretot en les colònies d'estiu que organitzaven a la masia de Can Sorell, al Montseny. Els professors passaven el dia amb els nois i noies i hi havia una relació especial. I és que el professor era un educador i, per tant, la seva tasca no es limitava a l'explicació de la seva assignatura, sinó educant-los també en l'aspecte humà. En resum, l'ideal de l'Institut Escola no era saber, sinó més aviat educar. No era informar, sinó més aviat formar. La intenció no és que l'alumne tingués un bagatge que el fes com un magatzem, sinó que ell mateix tingués les seves pròpies idees i fos com un camp conreable, que tingués una collita pròpia. M'he proposat de fer homes bons, i si a més són forts, millor, i si a més resulten savis, millor encara. Aquesta frase, que el doctor Estalella va pronunciar precisament durant les colònies d'estiu de Can Sorell, és una de les que millor resumeix la seva filosofia i la de l'Institut Escola. Era tot un programa pedagògic, potser utòpic, però que encara no ha caducat. El seu era un projecte de renovació pedagògica que hagués pogut canviar l'educació d'un país. Però, per desgràcia, va arribar la Guerra Civil, que va acabar no només amb l'Institut Escola, sinó també amb la salut i la vida del doctor Estalella, que va morir el 20 d'abril de 1938. Després, el franquisme es va encarregar d'esborrar qualsevol rastre d'aquest model educatiu. La coneguda frase del doctor Estalella presideix avui el pati de l'escola que porta el seu nom, l'escola de Vilafranca, el CEIP Estalella i Graells. Gràcies a ella, als seus professors i també als centenars d'alumnes que cada any passen per aquí, el nom de Josep Estalella i Graells continua viu. Precisament aquesta escola està situada, curiosament, a molt pocs metres d'on ell va néixer. És una escola molt activa, que també tenen la seva ràdio escolar i celebren la seva festa major particular. Dos aspectes dels que segur que el doctor Estalella, l'avi Josep, n'hagués estat molt content.